A l'hora baixa, el lloc solia ésser solitari. Encara que la finalitat dels edificis que la formava tenia poca amenitat, feia bo d'estar-hi. Hi havia una pau, una quietud profunda. Se sentia una xerradissa d'ocells en els arbres. De vegades, una dona vella, vestida de negre, entrava a la porta fosca de l'església de l'hospital. Un hospicià, amb una gramalla o bata fins als peus, de color d'ala de mosca, travessava la plaça. L'any 2004, l'Hospital de Santa Caterina de Girona tancava per primer cop en la seva història les seves portes per obrir-les al nou parc hospitalari Martí i Julià de Salt. Durant 6 anys es varen dur a terme les obres de rehabilitació per convertir l'antic hospital en edifici de la Generalitat de Catalunya a Girona i recuperar-ne el seu patrimoni històric. L'edifici està considerat com a bé cultural d'interès nacional. Es va començar a construir a mitjans del segle XVII i té una disposició i estructura arquitectònica d'època barroca, tant pel que fa al seu exterior com interior. A dins en destaca sobretot la farmàcia antiga, l'única farmàcia hospitalària existent a Catalunya, que continua en el seu lloc original i que conserva una de les millors col·leccions que es coneixen de pots de porcellana del segle XVIII. La farmàcia ha estat objecte d'una acurada restauració. També podem gaudir d'un entorn poètic i melangiós, el Pati de les Magnòlies. En aquest espai podem observar un dels millors exemples d'esgrafiats noucentistes de la ciutat. La rehabilitació de l'edifici ha permès incrementar el patrimoni existent. L'antiga capella de l'hospital s'ha convertit en un nou espai, l'Auditori Josep Irla. En el seu interior s'exposa el Gran Dia de Girona, obra monumental de Ramon Martí Alsina, realitzada el 1865, que evoca el naixement de la pintura moderna a Catalunya. El Tors de Venus d'Aristides Maillol, escultor noucentista originari de Banyuls de la Marenda, presideix el passatge obert a la ciutadania. Maillol va ser un dels capdavanters del noucentisme. L'escultura representa la deessa Venus, l'ideal de bellesa femení mediterrani. Un altre element que s'ha pogut recuperar gràcies a la rehabilitació d'aquesta zona de la ciutat és part del tram de muralla del segle XIV i el polvorí del segle XVII, que va desaparèixer amb la construcció de l'avinguda de Jaume I. L'antic hospital de Santa Caterina, la Casa de la Convalescència i el nou edifici annex s'han convertit en el complex administratiu de la Generalitat de Catalunya a Girona. Aquesta rehabilitació possibilita que la ciutat de Girona hagi recuperat un edifici que és patrimoni i part de la memòria històrica de tots els gironins.